500 pessetes que es van durar ben poc, perquè van haver de gastar-les de seguida pagant la multa que l'associació els va imposar per cremar el dia dels trons la carrossa dels navarros, de la que només es va salvar l'escut. En 1965, l'entitat va traure al carrer el primer gloriero infantil, un càrrec que va recaure en el xiquet Jordi Alcaraz Moser. I eixe mateix any, els asturianos van instituir el guardó La Destral d'Or, un guardó un tant misteriós, perquè fins ara ni s'ha pogut saber com és la desconeguda insígnia ni s'ha tingut notícia de cap homenatjat. Sens dubte, un mereixedor d'aquest guardó haguera sigut Rigoberto Pastor Botella, mort en l'any 1966, que va ser president honorari i protector de la Filà. 1968 va ser any d'Alferes, un any important per als asturianos. El primer tro i alguns membres de la Junta van viatjar a Madrid per contractar els serveis del dissenyador Cornejo, l'autor responsable del vestuari de la pel·lícula El Cid. Li van fer el traje en Madrid, va anar el meu home en ell, i el van fer en Madrid, en la casa Cornejo. Traje molt bonico, i res. I després em van vindre, i mira, i va ser un èxit, li va agradar molt el traje i tot. El fruit d'eixos esforços va ser una brillant alferesia encapçalada per Gonzalo Ferres Sempere, qui va vestir una cota de malla de metall autèntic, una vestimenta tan espectacular com la que lluïa l'esquadra especial. Igual d'espectacular va ser l'any següent, el de la Capitania de 1969. Al front d'ella, un dels festers més estimats de l'entitat, Rafael Pascual Albero. Els membres de l'esquadra van oferir una formació amb anècdota inclosa, ja que Juan Jover va fer-se un disseny diferent per a poder fer el cabo durant tota l'entrada. Dies després d'estes festes, Francisco Alcaraz, amb la satisfacció d'haver eixit airós de 2 anys de càrrec i d'haver garantit la continuïtat de la Filà, deixava de ser primer tro. Era l'any 1969, l'any en què el primer home va arribar a la Lluna. El juliol de 1969, Juan Carlos de Borbón va ser proclamat príncep d'Espanya. I pocs mesos abans, Germán Bou Castanyer havia sigut proclamat primer tro després d'haver passat per tot l'escalafó administratiu dels asturianos. Ell feia feina a Llopis i li treia compte a Juan Jover, i Juan Jover se'l va endur a la Filà i va començar allí a portar càrrec, ja no va parar, de tesorer, de portar la comptabilitat també, i ja no va parar de tindre càrrecs en la Filà fins que s'ho va deixar. Germán Bou, a més de comptable de professió, va ser fester d'ofici, com ho recorda l'episodi que va protagonitzar en les últimes festes de Fadrí. En festes va desaparèixer el dia esmusi, de vesprà, i ja no el vaig veure fins el dia de descant per la vesprà. Va desaparèixer perquè s'ho va passar molt bé, perquè es va vengar que era l'últim any de Fadrí. I es va prendre la festa, però a tot lo grande. Tot i que durant els 3 anys del seu mandat els asturianos no van haver d'assumir cap càrrec, no es pot dir que aquella fora una època tranquil·la. Van haver alguns fets importants que Germán Bou va haver d'enfrontar. Un dels principals va ser la renovació del disseny de Luis Solves. En l'any 69 vaig fer, quan van canviar el traje, que el van fer de pana i els manguitos eren de metal, i ell va pelear molt, es va calfar molt el ca i tenia molta il·lusió de canviar el traje. I quan va així, estava molt orgullós, molt devanit,
perquè és que va tindre un èxit, el traje es va agradar a tots. L'èxit del nou disseny va ser gran, però també els problemes que va ocasionar. Almenys per a tots aquells festers que, com era costum, llogaven els trajes per a eixir a festes i que no van poder suportar esta important despesa. A conseqüència d'això, en la fila només van quedar 18 festers i va haver d'instituir-se la rada interna. Curiosament, no per a que tots pogueren participar en els actes, sinó per a que no hagueren de fer-ho sempre els mateixos. Un altre assumpte que va haver d'assumir Germán Bou va ser la reforma de la seu social de la Filà. El local situat en el número 188 del carrer de Sant Nicolau, en la casa de l'Habanero, s'havia quedat antic i necessitava una renovació. El currículum fester de Germán Bou va continuar l'any 1982 com a cavaller de l'Alferes i es va completar l'any 1986 quan va ser anomenat primer tro d'honor dels asturianos i va rebre en el carrer un sentit homenatge. Al passar l'esquadra li van alçar les almes, les porres, i ja ell i jo es vam inflar de plorar, se'n van tindre que deixar i ja no vam acabar de veure la festa, perquè va ser un molt bonic, se'n van recordar d'ell, i ell això, com ho portava damunt, ho va sentir molt, i de tanta alegria ja no va poder continuar. Se'n van tindre que anar a casa, això ja va ser el final de la festa d'ell, ja no ha vist més. Germán Bou Castanyer va deixar de ser primer tro dels asturianos l'any 1972, el mateix any que Paquito Fernández Ochoa va guanyar una de les primeres i últimes medalles olímpiques per a l'esport d'hivern espanyol.